El loro, Ajá. Deixa corda, corda. ¿Qué? ¿Y ambientazo aquí, Sí, sí, ya ambientazo, tío. I la reunió... Ai, que bé ha quedat això en el vídeo. Estava fent vídeo. Què? T'està agradant? Molt xula, xula, la via. A més, és una via per aprendre a detectar per Què tal la via, Joan? Home, de moment bé. Falta l'últim llarg, que ja veurem. Anem a enfocar el barranc que tenim a sota. Baix. Bueno, i ara? Per on has d'anar, Joan? Per aquí? Sí. A ver qué me depara el destino. No, jo no me les tenia totes, al matí. Aconseguit. Que bé. Fer la via, Fer la via. Joder, macho, com se senten,